només qui ho veu pot entendre la necessitat urgent de canalitzar aquesta riera. Només qui ho veu i qui està i qui la pateix. Realment aquesta obra que Madrid ens està tramitant ja s'està allargant massa i confiem que els terminis que ens han compromès ara, que abans de final d'any estiguin licitades, compleixin, perquè realment és un greu perill que patim cada vegada que hi ha aquestes tempestes, que és cada tardor i cada primavera. No, però vaig anar a la fia, ja li tornarem. Aquí veig tot. Però no. El Galledes.